Tots sabem que un territori el defineix el paisatge, les infraestructures, tot allò que hi ha físicament. Però també sabem que un territori està format per persones i el que fan aquestes persones, com s'organitzen, és el que marca el futur, la manera com funciona aquest territori. I avui, a la Vegueria Penedès, aquests dies, hem donat o s'ha donat un pas endavant amb aquesta organització de la gent. Hi han quatre entitats socials, perquè no me'n descuidi cap, Entrem, Actua, Santa Teresa i Àuria, que representen a les quatre comarques de la Vegueria, que s'han posat d'acord per tirar endavant conjuntament un programa de la Direcció General d'Economia Social i Cooperatives. Aquest programa es diu Ocell de Foc i va dirigit bàsicament a gent jove que té problemes d'algun tipus per adaptar-se més a la societat en la que estem vivint. Aquesta marxa endavant en forma d'ajuntar-se totes aquelles entitats, aquestes grans, però també al darrere n'hi ha d'altres, com Mas el Bornà, etc. Penso que faran una bona feina amb els joves i una bona feina pel territori.